Roger Castillo i Bosch, tinc 28 anys, visc amb la meva parella, tot i que estat civil seria solter, visc al barri Centre Vila i em dedico al periodisme. Algun lloc per reunir-me? Si és un lloc tancat, doncs perfectament el Molei o la Barrina, que són espais doncs, de trobada molt més enllà del que puguis doncs, consumir-hi, i si és un espai obert, probablement doncs, seria una terrasseta a la plaça de l'Ajuntament o un espai d'aquestes característiques. Aficions diria que en tinc bastantes i llavors intento sintetitzar-les. A veure, m'agrada des de jugar a jocs de taula, a llegir, a escoltar música, anar al cinema, m'agrada fer bastantes coses d'aquest tipus, m'agrada estar amb la meva gent, que al final és el que doncs, omple més a qualsevol, i no ho sé, doncs, mentre estigui content i passant-ho bé, diguéssim, jo ja estic tranquil, faci el que faci al final. Un llibre, no ho sé, no sé. A veure, llibre... És complicat perquè aquest llibre n'hi ha molts. L'últim que estic llegint es diu Fer el salt, cooperativisme i economia solidària d'aquest Sant Jordi, per tant, recomano aquest, de Coopera, que és la pera, gent de Castelló, que va fer unes xerrades molt interessants. Podria recomanar Marta Rojals, Roques Grans i etc., però amb aquest penso que ja fem el fet. Una pel·lícula, Cidade de Deus, Meirelles, 2002, al Brasil, bueno, bastant interessant, violència, tràfics i coses interessants a la vida. I un grup de música, si és un cantautor diríem Feliu Ventura amb rotunditat, i si és un grup com a tal, Zoo. Hosti. A veure, d'efecte és fàcil perquè sóc super despistat, en tot i en general a casa i a fora, és a dir, despistat de cal ample. I una virtut... La tranquil·litat, això sempre penso que és una gran virtut que tinc, sí. Dinou 60.